I comencem amb un passeig virtual per un racó singular de la ciutat de València, una institució que porta més de 500 anys dedicat a la cultura i al coneixement. La seu més antiga de la Universitat Valenciana, un edifici històric que alberga bona part del nostre patrimoni cultural. Avui visitem el Centre Cultural La Nau i ho fem de la mà del nostre guia pels barris de la ciutat, @tracadebarris, Carles Coscollau. Què tal? Com estàs, Carles? Bon dilluns. Bon dia. Què tal? Com estem? Bon dia, estupendo. A més, el recorregut sembla molt estimulant, parlar de coneixement, de saviesa, de la ciència, en estos dies es reivindica tant, veritat? Centre Cultural La Nau. Allò de 500 anys d'història vos contemplen, no? Encara avui seu del rectorat, quina llarga història. Bueno, no tot l'edifici, perquè sabem que és més recent, no? Però la història de la Universitat en València arranca fa més de 500 anys, no? Clar, és que avui estem acostumats a que la Universitat de València siga una de les institucions més importants de la comunitat valenciana. Tenim en compte que el 1% de tota la població de la comunitat valenciana ara mateix o està matriculat en la Universitat de València o és professor de la universitat. Són 50.000 estudiants els que té ara mateix a la universitat, 4.000 professors i el que tu bé dius, per això té una història que comença 5 segles abans, concretament en 1499. Són els xurars de la ciutat que van proposar fer aquesta universitat a València i aleshores es crea aquest edifici que es diu Edifici de la Nau, perquè està al carrer de la Nau. Nau, que vol dir vaixell, prop del carrer de les Barques, prop de la Porta del Mar, és a dir, tota una relació en el barri dels pescadors, perquè això era l'eixida a través del riu a la mar, no? Aleshores, aquesta simbologia que també agarra el carrer de la Nau en l'edifici de la universitat, de nau, de vaixell, un vaixell cap al coneixement, no? Que després es simbolitzarà, per exemple, en el pacte polític que va fer l'Ajuntament, aquest vaixell, no? Doncs aquest vaixell de coneixement és l'edifici del carrer La Nau, que és l'edifici històric de la Universitat de València, que també està en el barri de la Xerea. És a dir, és un barri que tenim en tradició jueva, en tradició àrab, també tenim la muralla àrab dins de l'edifici de la universitat i precisament en el 1499, que és quan es crea la universitat, hem de recordar que pocs anys abans, 1492, és l'expulsió dels jueus i la invitació a la reconversió. Per tant, s'aprofiten d'uns terrenys també d'unes cases i d'una població jueva que nutriria la universitat i que molts d'ells foren professors de matemàtiques, de ciències i inclús de medicina, no? Anem a aquest començament, no? El naixement fa més de 500 anys de la Universitat Valenciana. És una universitat civil. Després en parlarem dels conflictes que va tindre en l'Església, també. Con l'Església hemos topado en un moment determinat, però és una institució que naix de la societat civil, no? És l'explosió del moviment civil a València. És a dir, tenim en compte que principis del segle XVI, finals del segle XV, està la llotja, explosió del moviment comercial en València. Està també l'hospital, que parlarem l'altre dia. Per tant, també coneixement, també atenció als més desfavorits. I està la universitat, estarà també el comerç de la seda, no? O sigui, tenim tot aquest impuls de la burgesia valenciana que està trobant una competència front a la noblesa i front a l'Església, i és ahí on s'atreveixen els xurars de la ciutat a dir no, el coneixement no estarà en mans de la Iglésia, estarà en mans d'una institució com és l'Estudi General, que es crea en aquest moment. No es deia Universitat de València, no es deia tampoc Universitat Literària, que això va ser anteriorment, es deia Estudi General. I, per tant, creen aquesta institució per a donar aquests estudis de drets, de lletres, aquests estudis de medicina i per començar a generar aquest nucli de coneixement propi, aïllat de l'Església, no? I, bueno, en aquesta zona, que és en el barri de la Xerea, on hem parlat, no?
I parlar de noms propis de tots aquests anys n'hi serien molts, i serien per a fer molts programes, però jo crec que un destaca per damunt de tots la gran figura de l'humanisme valencià, un home, en fi, fonamental en el renaixement cultural, com el gran Lluís Vives, no sé si suficientment estimat, conegut i reconegut en la seva terra, però un home absolutament capital, no? En la modernitat també europea, no? És l'humanista valencià més important que n'hi ha hagut i totalment, com tota la raó tens, Ximo, totalment desconegut. És a dir, fixeu-se si era important que al 1515 n'hi havia un curial, és a dir, un retor que venia de Roma, valencià, que va començar a fer-li la competència a la Universitat de València. Aleshores, va començar a donar títols propis. I la Universitat de València va demanar a Lluís Vives, per favor, que intercedira en el rei i en el papa per a que este curial deixara de donar títols i diguera que els títols de veritat, els que valien, els que eren reconeguts, eren els que donava l'Estudi General, és a dir, la Universitat de València. És Lluís Vives l'humanista més important que hi ha hagut, però cal dir que Lluís Vives només va ser estudiant de la universitat. És a dir, és molt bonic que la Universitat de València tinga en el seu cor més central, que és l'edifici de l'Arenau, i és l'escultura que presidís el claustre, a un estudiant, no a un doctor de la universitat, no a un professor de la universitat, sinó a un únic estudiant. A mi m'agrada pensar que Lluís Vives, per a enmarcar un poc, va ser el primer Erasmus, perquè va ser el primer estudiant que se'n va anar a visitar a Erasmo de Rotterdam al segle XVI. Per tant, és el primer Erasmus de veritat de la ciutadania europea, no? Clar, fa 500 anys, no? I Lluís Vives, precisament, recordava anys després la seva estada en la universitat, no? I n'hi ha un text de l'ovació de la Verge, de la Mare de Déu, de 1514, que ell recorda la universitat. I deia: l'entrada principal de la universitat és un lloc que fàcilment queda enfangat per la pluja i la terra i per la gran quantitat d'estudiants que hi ha. Una vegada que has travessat l'entrada, et trobes en unes altes escales que conduïssin a les habitacions més adornades i a les aules on s'ensenya, que són llocs molt adequats per als excel·lents professors que han de tindre. El vestíbul està freqüentment fosc, però és un pòrtic, però el seu pòrtic és bonic. Al peu de l'escala hi ha una gran taula de pedra de color blau on acudixen els llibreters quan veuen alguna novetat per els posar els seus llibres a la venda. Això ho escriu Lluís Vives al 1514. És a dir, és un valencià que mai tornarà a la seva ciutat, però que li té una estima brutal i que la recorda des de qualsevol punt d'Europa, des de Bruixes, des de Rotterdam, des de París, no? I és així. Però ell era exiliat perquè era de família jueva, perquè hem dit que aquest barri era un barri jueu, no? I aleshores, clar, perseguís per la Inquisició en aquest moment, perseguís la seva família en drames molt grans que, com tu bé dius, donarien per a molts programes i per a poder per anar recordant, no? I per això diem, no? En la Iglesia hemos topado, no? Ara que estem parlant també, no, de crisis migratòries, d'acceptar el diferent, no? Com esta història, probablement un dels nostres valencians més universals, si no el més gran, bueno, pues va ser precisament, va haver d'anar-se'n de casa precisament per la pressió que se va fer als jueus en aquells dies. Bueno, doncs deixem a Lluís Vives per un moment, si vols, i parlem una miqueta dels conflictes. No sempre la pau amb les instàncies religioses per part de la universitat ha estat present. Hi ha hagut, en fi, més que algun conflicte, no? Sí, i de la mà d'aquesta Inquisició, de la mà del patriarca, no? Vegem així esta imatge que tenim de la plaça del patriarca. Fixeu-se que brutal, no? Tenim l'edifici de la nau, que per cert, aquesta era la porta principal per la qual s'entrava tradicionalment a la universitat, aquesta és la porta que va voler el patriarca que no estiguera al costat del seu espai, no? Fixeu-se, el patriarca, com va construir el convent, l'església, al costat, a pocs metres, quasi 3-4 metres, al costat de la universitat per a vigilar als universitaris. I com va demanar que no es construirà aquesta porta, sinó que es farà una porta a l'altra banda, just a la diagonal oposada, per a no veure l'entrada dels estudiants, no? I aquest afany de control de la llibertat, del coneixement, de l'humanisme que es va tindre. I si fixem en un detall també de la fotografia que tenim així, de l'edifici de la nau i de l'edifici del patriarca, és que és un poc més alt
l'edifici del Patriarca. Veureu que són 2 o 3 metres més alt, no? Un exercici d'estos de poder, de voler controlar i de voler oposar-se, no? a la universitat. I aquesta contradicció entre el Patriarca, que per cert venia de Sevilla i tenia una relació també un poc conflictiva amb molts més, també donaria per a molts programes el Patriarca, no? I aquesta relació conflictiva sempre entre una llibertat, un humanisme i unes institucions que han promogut sempre el coneixement i unes institucions grises de control on s'ha sempre promulgat el dogma més oscur, no? Què podem dir? Pues aquesta contradicció la tenim en aquesta plaça del Patriarca, un edifici pegat a l'altre, no? Uno de control, un fosc en reixes, i l'altre obert al coneixement, com hem dit, en aquesta escultura central a Lluís Vives, un jove dels que va fundar Europa. Que joc de simbolisme, no? Més interessant. T'asseguro que després del que ens has explicat no passejaré exactament igual per la plaça del Patriarca, per el carrer Larau, sabent esta història. Històries que queden arrere en el passat. Parlem una miqueta del dia a dia, no? De la vida, de les dificultats també de la universitat i de la seva vida quotidiana. Sí, ara vivim en una universitat pràcticament moderna, en el qual està barrejada la investigació, està barrejada la relació en la societat civil, etc. Però hem de pensar que la universitat, anys enrere, era una cosa molt més precària. I, per tant, per exemple, tenim una anècdota on se fa fer una ordenança en els quals els alumnes no podien portar menjar a classe. I per què? Per a no poder subornar als professors que passaven fam. Aleshores, no podien donar-li aquest menjar per a que no els influirà en la nota, no? I ese menjar que no s'oferiria ni en dates senyalades de Pasqua, de Nadal, etc. No? Aleshores, tenim aquesta universitat que, per cert, comença en aquest espai xicotet de la plaça del Patriarca, com hem dit, i aquesta porta i uns claustres que n'hi havia adjacents, i que també al costat tenia la casa del rector, que fou el primer parc de bombers de València, on guardaven la jeringa grossa, que era com una mena de matèria per a poder anar a parar els incendis, no? O sigui, imaginem si l'edifici del rector ahí en uns carruatges i que fou després l'edifici de bombers. Imaginem aquestes classes amb només alumnes xics, evidentment. La història anterior era aixina de cruel i de xunga, no? I que tenia esa capella de la sapiència per cert, en un quadre interessant, perquè és un quadre on la Verge està embarassada, no? Ara que n'hi ha hagut aquests conflictes sobre les imatges de la Verge més humanitzades, no? Pues en ese quadre la Verge està embarassada, per cert li van posar després un xiquet Jesús davant per a tapar aquest embaràs, no? I bueno, ahí tenim també una universitat que anava sent precària, no? I, per exemple, va patir un incendi al 1932, perquè, clar, tenien també els laboratoris dalt, tenien la biblioteca, tenien un observatori astronòmic i recordem que, per exemple, alguns astrònoms com Jerònim Muñoz eren propis de la universitat, no? I aquesta universitat que s'anava creant a poc a poc, que anava desenvolupant la ciència, que anava tinguent els seus debats, com en el darwinisme, no? Que també va calar molt fort en la universitat, i van passar aquests 5 segles d'una universitat molt precària que anava intentant sortejar totes aquestes dificultats, no? I aquesta relació amb l'Església, i aquest primer coneixement que anava arribant i els fons bibliogràfics que anava fent, no? I, per tant, no és un edifici, no és un temple pròpiament de lluita, és un edifici obert al coneixement perquè li ha costat moltíssim, no?, arribar. Parlem de temps més recents, no? El Centre Cultural La Nau com a centre d'activitat cultural i també el fet de que en l'anal del temps la universitat anà creixent i necessita expandir-se en altres llocs de la ciutat, no? Sí, correcte. Mireu quina imatge més xula que tenim. Això és una intervenció cultural. N'hi ha moltíssimes, perquè evidentment avui sabem que ja no és ni l'edifici del rectorat, ni és un lloc on s'impartís filosofia ni res encara, sinó que ja purament és pràcticament com es pretén ara mateix, sobretot baix la nova gerència d'Ester Alba, inclús arribar a ser museu, no? Per tant, estem en aquest centre ara cultural que porta uns pocs més de 25 anys
que sobretot hem de dir que ha portat molts dels 6 anys en molta maestria Antonio Ariño, des del qual li enviem un salut des d'ací, i que s'han fet un mogolló d'intervencions culturals. I per què s'ha pogut aprofitar aquest edifici? Com bé dius, perquè la Universitat de València ha anat eixint d'aquest edifici per anar primer a Blasco Ibáñez, on se feia ja dret, medicina, ciències pures, etc. Després anar a Burjassot, i és quan se'n va a Burjassot a la universitat, quan és el rectorat de l'edifici de la nau, i per tant es pot fer un centre cultural allà, en totes les exposicions que disfrutem, en el Paraninf, en l'Aula Magna, etc. I tenim també, per una altra banda, ara ja també desenvolupat la universitat en Tarongers, no? Per tant, aquests campus, i després ja s'han desenvolupat també els campus exteriors en Ontinyent, etc. No? Però aquest centre, que encara queda com a temple del saber, que ara és un centre cultural, guarda una activitat molt gran de què? De conferències, una activitat molt gran de concerts, en aquests estius magnífics en els concerts esperem gaudir pronte, ja amb la vacunació que podem tornar a veure a orquestes i a cantautors, etc. a la nau, i també de museus d'exposicions, com per exemple el Fotón, que és aquesta gran exhibició de fotografia arrelada a la contemporaneïtat, i el fons bibliogràfic de la universitat. Hem de recordar que la universitat té un fons bibliogràfic molt xulo. Tenim les primeres edicions la primera edició del Tirant lo Blanc, tenim un fons bibliogràfic on estan els cartells de la Guerra Civil, tenim un munt de coses molt xules que estan en aquest edifici, en la plaça del Patriarca, allà en el carrer La Nau, al costat del carrer Les Barques, que en estos dies que no tenim els bars oberts, pues, escolta, és una molt bona opció anar a visitar. I tant que sí, i tant que sí. A més, aquest projecte museístic, conforme està contant-nos Carles, els fons mateixa que té la universitat ja donarien, en efecte, per a un museu, clar que sí. Bueno, i el bull cultural, com estem tirant en falta, la veritat, aquests esdeveniments, aquests encontres culturals. Tinguem una miqueta de paciència i poquet a poquet anirà tot a millor. Gràcies per traslladar-nos 500 anys d'història universitària en València. Carles Coscollà, ha sigut un plaer. Moltíssimes gràcies. A cuidar-se. Una abraçada a tots. Una abraçada. Una menudeta pausa i de seguida continuem.